Soc Víctor García, candidat a l'alcaldia de l'Alcora i número 4 a la candidatura autonòmica per la circumscripció de Castelló a les Corts Valencianes. El pròxim 24 de maig és molt important el vostre vot. I a Orpesa, com a tants altres pobles, és importantíssim que voteu a Compromís per Orpesa. Si voleu un canvi real de polítiques al vostre poble i que a canvi es faci efectiu, teniu-lo clar, voteu-nos. Compromís per Orpesa és la vostra opció. Soc Mònica Álvaro, soc candidata a les Corts per la circumscripció de Castelló, soc regidora en Vila-real de Serveis Socials, soc candidata en Vila-real en la llista de Pasqual Batalla, darrere de Pasqual Batalla, i una salutació molt forta a la gent de Compromís per Orpesa. Teniu la millor llista, teniu gent jove, teniu la força, teniu l'ànim i aneu a aconseguir-lo. Estic ben segura que a partir del 24 de maig Orpesa tindrà un canvi i entrarem en el govern d'Orpesa. Moltes gràcies. Soc Vicent Marzà, soc el cap de llista de les Corts per Compromís i des d'ací vull enviar una forta abraçada i moltíssimes forces per a Compromís de l'Orpesa, perquè estic segur que aconseguireu canviar el vostre poble amb la força que teniu i amb la gent, el gran equip que formeu part, perquè necessita Orpesa aquest canvi i perquè estic segur que aquest canvi que farem en cadascun dels municipis serà la clau per a obrir un nou país des de les Corts Valencianes. Moltes gràcies per estar sempre ahí i molta força per acabar la campanya i guanyar-nos el poble. Hola, soc Mònica Oltra, candidata a la presidència de la Generalitat per Compromís i vull mostrar el meu suport a la candidatura de Compromís en Orpesa, a Josep Lluís Romero, perquè a més, durant els últims anys he treballat en ell i sé que el seu compromís està amb les persones, està amb el medi ambient, està amb el valencianisme i per tant està amb tota la gent d'Orpesa, amb la nostra gent, amb el nostre país.